Desfilades, exposicions de complements, maquillatge o sabates per acostar la moda d'arrel africana als barcelonins i establir relacions professionals dins del sector. Això és la Setmana Internacional del Disseny i la Moda Africana que se celebra al Palau Robert. Fins diumenge hi participen una vintena de dissenyadors i una desena d'expositors que són una mostra dels ecos que produeix l'univers africà arreu del món. Hemos traído varios diseñadores, algunos emergentes y otros ya más consagrados, para que Barcelona conozca lo que es la moda africana. Muchos de ellos se inspiran en el continente africano. La moda africana se diferencia a otras modas, sobre todo por el colorido de sus tejidos, ¿no? Esto le da un aire mucho más fresco. Altres ciutats com París, Londres, Praga, Nova York, Miami i Los Angeles també es fan ressò de la moda africana i ara arriba a la ciutat comtal per la llarga tradició que té com a capital de la moda. A Barcelona la mostra està impulsada per SOS Àfrica i col·labora amb dos projectes relacionats amb l'abastament d'aigua i la construcció d'escoles.